per circumstàncies de la vida, el meu món professional d'un dia per l'altre va canviar. Vaig deixar de treballar en un projecte que feia molts anys que hi treballava i, esclar, quan es va fent gran comença a tenir pors i comença a veure que el futur no el té segur, què faré, com me'n puc sortir d'aquest impàs, no? I vaig venir a parar aquí i vaig trobar gent que d'una manera fascinant per mi t'escoltaven, creien en tu, en el teu projecte, i el que tu exposaves per ells era important. I això em va fer tornar a creure en mi i tirar endavant. Bé, vaig començar a venir a unes sessions de coach, ho dic bé, i bé, va ser fantàstic perquè entrava amb por i sortia amb molta força. De sobte vaig començar a obrir la capsa, a explicar coses, i jo mateixa quedava sorpresa del que volia fer i que no sabia, i que hi havia algú que em deia, doncs va, i tira endavant, i això és el que he fet. O sigui, no em vaig quedar asseguda esperant que em plogués alguna cosa, em vaig bellugar, però va ser molt important venir aquí, saps? Perquè era com jo proposar-m'ho, però després també ho havia d'explicar, saps? Era com... I el que em va anar molt bé va ser el tancament, no? Que llavors t'adones que has fet això, t'adones que cantes, t'adones que pintes, t'adones que... Em vaig apuntar en classes de català, perquè també era un tema que portava pendent, i vaig anar fent petites coses que finalment van fer una suma molt gran, perquè em va donar molta força per tornar a creure que era capaç de tirar endavant.